Pues, tal com tu acabes de dir, doncs segueixo pensant el mateix. S'han d'aconseguir els resultats i no mereixen els només, però sí que jo crec que hi ha moments en els que, tal com els mereixes, és molt complicat fer molt més. Jo crec que la primera part d'avui ha sigut molt, molt bona, molt, molt bona. Hem tingut el control del joc amb la pilota, hem tingut el control del joc fent vigilàncies, recuperant molt ràpid, hem estat organitzats i només ens generaven situacions amb pilotes llunyanes des de la banda i hem creat ocasions de gol molt, molt clares com per fer molt més de dos gols. Però evidentment no passa gairebé mai, tot i que es creïn moltes, no passa mai. I l'inici de la segona part ja ha sigut encara més, perquè l'equip només iniciar ja ha tirat el córner, que ha pogut ser gol, Dalmau ha tingut una altra molt clara. Però pel joc que estem realitzant, tant ofensiva com defensivament, doncs no acabem de fer els punts que mereixem. Però també és veritat que s'ha de mirar el com i seguir aquesta línia. Doncs ha sigut una decisió ofensiva. Ofensiva perquè Juan entrena en els últims tres partits ha generat moltíssimes ocasions de gol, però molt males decisions a les metres finals. I buscàvem doncs, trobar gent que prengués millors decisions. I avui hem insistit també durant la setmana molt. En Borja està entrenant molt, molt bé, tot i no jugar gens. L'hem de felicitar perquè és dels jugadors que suma i sumarà. I un dels aspectes que buscàvem aquest canvi, inclús tocant l'atenció a tot el bloc ofensiu de l'equip, és que generessin ocasions a través de combinacions ràpides, sense excés d'egoisme, buscant sempre el company que pot estar millor situat per finalitzar, i crec que s'han donat moltes, moltes situacions d'aquest estil, però no hem tingut l'encert per finalitzar-les. Bé, avui era una premissa, habitualment ho fem, és un moviment que fem bastant, però avui era una premissa perquè els laterals del Badalona se senten atraïdos sempre per el posicionament del jugador de banda. No? En aquest aspecte, els jugadors de banda nostra són de buscar el joc interior, de buscar desmarcades a l'esquena dels pivots i s'atrauen. Llavors, al veure's així, es genera espai a l'esquena. Llavors, en passades des de tercer home o amb descàrregues des dels mig centres inclús, es generaven moltes, moltes situacions d'arribada i centrada. Que crec que sobretot a la segona part, en aquest moment del partit s'ha obert, encara s'ha generat molt més, sobretot a banda dreta, però amb les dues ha sigut, i crec que pels dos davanters que tenim, a més, tant Dalmau com Rufo, que tenen molta mobilitat, que avui crec que ha sigut increïble el partit que han fet, els dos, increïble, tant ofensiva com defensivament, doncs hem intentat explotar això amb jugadors més de joc interior com Borjite com Pibe, i també d'Àlex Serrano, que és un jugador que es despenja una mica més, que arriba, Borja és més de posició, i crec que la primera part en aquest aspecte ens ha sortit molt, molt bé, i d'aquí el gol de Pibe, per exemple, o la situació també de Pibe, no? el primer gol. Doncs jo crec que és un noi que va creixent, és un noi que va creixent. Segueixo pensant que és un jugador que fa molt més entre setmana que els caps de setmana, i el que podeu veure vosaltres als partits doncs és puntual, és alguna acció que és molt vistosa. A poc a poc va treballant, va assimilant el model de joc, és un jugador que pot créixer, i jo crec que avui, amb el premi del gol i també de situacions que ha generat superioritat durant passades finals, s'està apropant cada cop una miqueta més al que nosaltres veiem entre setmana. Bé, si ho ha dit en Manolo, que és un entrenador de la categoria que segueix molts equips i analitza com tots, doncs és la seva opinió, i vosaltres que esteu davant i veieu la feina que s'està fent, doncs també ho podeu valorar. D'aquest argument que ell ha donat en quant al partit, és evident que nosaltres som un filial, perquè amb un 2-0 podem fer el tercer, és un partit que no se t'escapa, i menys de la manera que se'ns ha escapat, perquè han sigut situacions de centrades laterals. Ells, doncs, sabent aquesta situació, perquè al final hem jugat amb la línia defensiva i el porter del juvenil de la temporada passada, han buscat situacions de joc exterior, centrades a l'àrea, igualtat amb dos contra dos, amb dos jugadors que a nivell físic doncs, són molt més alts que els nostres. I això doncs, ho han buscat molt a la fase en la que nosaltres podíem fer el 3-0, i jo crec que ha sigut una premissa ja buscada des del descans, i els hi ha sortit bé. Llavors, el fet que nosaltres demostrem que som un equip d'aquest perfil també ajuda els rivals a saber tot això, i en aquest aspecte doncs agraeixo les paraules, però crec que la valoració l'ha de fer vosaltres i els meus companys com han fet. Me'n vaig satisfet, però no content. Content seria, com diem sempre, l'equilibri, no? D'avui haver aconseguit guanyar el partit i haver fet el partit que hem fet.
en molts aspectes, però s'ha de ser exigent. Me'n puc anar satisfet d'una part del joc, però me'n puc anar content perquè m'ha passat moltes temporades en les quatre que porto entrenant en filials i aquesta encara és més, es marca més. Nosaltres avui no hem pogut guanyar el partit perquè no hem estat encertats ofensivament, però defensivament no ens hem mostrat superiors en els duels. I això doncs, potser és una losa massa gran com per no haver guanyat el partit, però sí que crec que aquests nois aprendran d'aquesta situació que avui s'ha produït. Aprendran que dintre l'àrea s'ha d'orientar ràpid, els laterals i les bandes entendran que no s'ha de permetre centrades i potser és massa càstig per tot el bé que s'ha fet, tant ofensiva com defensivament, torno a repetir, durant tot el partit, però aquests aspectes s'han de dominar i a mesura que aquests nois que van creixent doncs, es troben situacions competitives no es pot perdonar. No ho hem trobat a faltar perquè no ho hem plantejat durant la setmana. I amb la resposta que donaré ara ho entendràs molt, molt clarament. No penso en el rendiment immediat, sinó penso en la millora dels jugadors. Si avui, sabent que juguem contra Seco, contra Òscar Muñoz, que el van firmar fa dos dies o fa un dia, ho van fer oficial, ja sabem que aquests davanters seran així. Llavors, si vull buscar rendiment, doncs busco els jugadors més alts que tinc, defenso bé aquestes situacions, potser tampoc juguen els laterals que juguen i jo intento guanyar el partit i estar molt content de guanyar-lo, però jo ho plantejo al revés. Plantejo que han de jugar Soria, que ha de jugar Iago, que ha de jugar Lluís López, que s'han de, que ha de jugar Aron, que s'han de trobar exigits, amb dificultats, amb moltes dificultats, perquè és molt difícil jugar partits com el d'avui per aquests jugadors, sobretot tots junts. Si potser juguéssim amb algun jugador que la plantilla el tenim, doncs el millor que tingués més edat, que per nosaltres més edat és 20-21 anys, doncs potser es trobarien una mica més recolzats, però no miro el que no tinc, sinó que miro el fer millorar els que sí que tinc.